germana li han dit que era celíaca, al cap de ses belleses, tu. I a mi m'ha fet estrany, perquè abans no se'n sentia parlar d'aquestes coses, de que no poguessis menjar blat. És que hi ha malalties que són així una mica difícils d'identificar i que el diagnòstic no és tan fàcil. Conec una metgessa que de fet ne sap molt de la celiaquia. Gemma, bona tarda. Quan parlem de la celiaquia, estem davant d'una malaltia a l'alça o és que abans no es coneixia tant i no es diagnosticava? Les dues coses. Està a l'alça, i això ho podem veure amb estudis que s'han fet des de fa uns anys, en què veiem que realment la prevalència està augmentant pràcticament a tot el món. Algunes zones amb augments realment espectaculars, com al nord d'Europa. També està augmentant el nombre de diagnòstics degut a que les tècniques que tenim per diagnosticar-la són més assequibles que les que hi havia fa 50 anys, que només era una biòpsia intestinal. Ara disposem de proves analítiques que poden facilitar que hi hagi més diagnòstics. El que demaneu és que es diferenciï entre el que és una celiaquia i una simple intolerància al gluten. No estem parlant del mateix. No, la intolerància al gluten o sensibilitat al gluten no celíaca o al blat, perquè realment no sabem quin és el component probablement del blat que produeix la sintomatologia, és una intolerància amb la qual simplement hi ha molèsties digestives, a vegades fora de l'aparell digestiu, però molèsties, no impliquen res més. Quan parlem de malaltia celíaca estem parlant d'una malaltia autoimmune, amb la qual pot haver repercussió a molts altres òrgans i que si no es tracta bé pot tenir conseqüències a llarg plaç en forma de complicacions o d'altres problemes. I a l'hora de diagnosticar-la, deies que les proves són relativament senzilles, que o es fa una endoscòpia per fer una biòpsia o que podeu fer anàlisis, o són proves complementàries, però a vegades passa molt de temps abans algú no li diagnostica la malaltia. Per què? Sí, és una realitat. De fet, a Europa el temps mitjà, sobretot amb adults, entre el començament dels símptomes i el diagnòstic de la malaltia pot arribar a ser de fins a 10 anys. Aquí a Catalunya el temps és una mica inferior, és al voltant de 7 anys. Això vol dir no que sigui difícil diagnosticar, sinó que a vegades és difícil pensar-hi amb ella, perquè la sintomatologia hi és. Simplement a vegades és quadrar els símptomes amb sospitar que realment aquí està passant alguna cosa relacionada amb el gluten. Un cop es sospita, el diagnòstic és relativament senzill. El que recomaneu als especialistes és que no es retiri el gluten de la dieta, a no ser que hi hagi un diagnòstic mèdic d'algú especialitzat. Sí, això és molt important, perquè es complica tot. Si tu fas un diagnòstic i treus el gluten, el que passa és que llavors tots els marcadors que nosaltres podem veure al moment del diagnòstic desapareixen. Si tu no has fet el diagnòstic i simplement primer retires el gluten, et desapareixen els marcadors i ja no pots saber si estàs davant d'una intolerància, si estàs davant d'una malaltia celíaca, i això implica no només al pacient, sinó també a les famílies. Amb els familiars dels celíacs hi ha més risc de tenir malaltia celíaca i han de fer un seguiment amb el temps. Amb els pacients intolerants això no és necessari, llavors realment és superimportant. Si abans no s'ha fet la consulta amb un gastroenteròleg, no retirar mai el gluten. Gemma, moltes gràcies. A tu. Carai, nena, que no sabia que la cosa era tan sèria. Però escolta, mira, ja que et tinc aquí, vull aprofitar per preguntar-te una altra cosa. Un altre dia, iaia, un altre dia.